I l'altre vessant que volem tractar és el futbol a porta tancada. Com serà? Casos de partits sense públic hi ha hagut, és clar, però d'una manera sistemàtica com a norma, no. Com afectarà als jugadors i als espectadors des de casa, clar? Això és el que ens podria vindre. L'esport professional ja va assumint que haurà de jugar sense espectadors. En algunes lligues hem vist maniquins de cartó i robots per substituir el públic. A Mestalla i contra l'Atalanta sentirem gravacions sonant per megafonia. Però com serà el futbol televisat sense gent al camp? Possiblement estan plantejant-se o bé lones simulant espectadors en el que són les graderies frontals i de darrere de les porteries, al igual que o bé grades físiques o bé a nivell virtual. I psicològicament, com encaixaran les plantilles competir amb les graderies buides? Per exemple, a nivell d'activació tindran que buscar una altra manera de poder trobar el seu nivell d'activació òptim o tindre aquestes sensacions que fa que els futbolistes juguen bé, no? Després del confinament, el retorn de la competició pot ajudar a millorar la salut emocional de les persones. El futbol el que pot ser és que tindran aquesta sensació de que estan recuperant a poc aquesta normalitat, no? L'any 2006, en Copa, València i Depor disputaren 46 minuts en un Mestalla buit. Els que han jugat alguna vegada a porta tancada els expliquen el que se sent. No es bonito ni para el espectador ni para el jugador, pero es lo que hay. Esas sensaciones son exactamente igual que salir a la calle ahora mismo y no encontrarte con nadie en la calle. En temps del coronavirus, l'esport també està reinventant-se. Jugar sense públic no agrada a ningú, però és preferible a no jugar.